Setmana de narració oral per a públic adult a València, al Teatro Círculo Benimaclet, del 9 al 13 de febrer. Nano conta a l'amor. Sessió col·lectiva a càrrec de Anna Ballester. L'amor és una muntanya russa de sentiments on es barregen l'alegria, la por, el desig, el temor, les fantasies, els somnis... En fi, l'amor és un estat de bogeria transitòria fascinant. Carles Cano. L'amor. Això que tots anhelem, que tots busquem, que tots desitgem, però l'amor té tantes cares, tantes arestes. Vicente Cortés. El amor es el anhelo de salir de uno mismo, encontrando en la felicidad del otro tu propia felicidad. Núria Orioz. Si l'amor t'apreta, no és la teua talla. L'amor veritable no té un final feliç, simplement no té final. Susu Benítez. Él bebía los vientos por ella. Ella se bebía los martinis que él con tanto amor le preparaba. Historias de amor vividas, historias de amor contadas, historias de amor acabadas. Coralia Rodríguez amb Lilo Lores. El amor es canción para estar vivos, desprendida ternura, rompeolas. El amor es carrera de voz, esplendor que se comparte o se muere. Patricia Picazo. El amor. Ven el domingo al círculo y te contaré cuentecitos de amor. Nano conta a l'amor. Sessió col·lectiva, diumenge 13 de febrer, a les 19 hores al Teatro Círculo Benimaclet. Perquè els adults també tenim dret al nostre pensament màgic.